El cap de setmana del 29 i 30 de setembre se celebrarà a la Pobla de Lillet la 22a Fira del Bolet i del Boletaire, que promocionarà aquests aspectes i també el municipi en general. El seu alcalde, Vicenç Linares, ha dit avui que la festa no podia caminar sola i per això han volgut sortir de la monotonia i s'han unit en aspectes organitzatius amb el Consorci d'Iniciatives, el CFI, per donar també el primer pas per la futura agència única. Per Linares, si no s'unifiquen esforços, es pot morir de mica en mica. I nosaltres, per ajudar el teixit comercial de la Pobla, que és el sentit que va néixer la Festa del Bolet ara fa 22 anys, per ajudar-los i sortir-nos de les monotonies que ens anaven matant de mica en mica, hem cregut convenient ajuntar-nos amb el Consorci, i ho dic que amb una mica així entre cometes, posar el primer pas de lo que serà les accions de la futura agència. En el marc de la Fira del Bolet i del Boletaire, a més d'exposicions, balls, fira de productes agroalimentaris, tallers, actuació castellera, animació infantil, concurs de plats cuinats amb bolets, passejades amb carrilet verd o el tradicional tas de bolets, també es farà la primera edició del Tasta Bé en Jazz, una iniciativa que vincula els vins de denominació d'origen català amb la cuina del bolet, que s'acompanyarà amb la música de jazz gràcies a la Berguedana de Jazz. Una de les propostes que més estimulen a l'alcalde és la que ha aconseguit gràcies a les seves gestions i que faran que el programa Divendres, que s'emet per la televisió catalana, es faci la setmana vinent des de la Pobla de Lillet. Per ell, això serà un estímul de cara al turisme perdut per la crisi. Vaig perdre-me la llibertat de quan va anunciar-me de que sí, que les paraules que havíem tingut el mes de juny es realitzarien i que un dels primers programes seria la Pobla de Lillet, és dir, escolta, per nosaltres se'ns ha prescut la Mare de Déu, i perdoneu-me la llicència. Durant tota aquesta setmana la Pobla de Lillet durant dues hores a la setmana, a les tardes, serem centre d'atenció de 200.000 espectadors, que és el ràtio que té aquest programa. Si no sabem aprofitar, vendre la imatge de la Pobla i dels seus entorns i dels seus potencials turístics, malament, haurem perdut una ocasió d'or. En total seran dues hores cada dia de la setmana que ve en directe des de la Pobla de Lillet. El programa se centrarà en el turisme, però també en la gent de la Pobla, costums i tradicions. Amb aquestes propostes, l'Ajuntament de la Pobla de Lillet i el CFI volen contribuir a la innovació i la modernització de la Fira del Bolet, ressaltant la part gastronòmica i comercial. Pel gerent del CFI, Eduard Barcons, s'ha de tenir clar que les fires són alguna cosa més que un acte puntual un cop a l'any. Tots plegats hem de ser conscients de la importància d'aquestes fires i sobretot d'una cosa que després m'hi referiré, la transcendència de les fires. Les fires no són actes, jo ho dic moltes vegades perquè a vegades m'expliquen que nosaltres estem fent molts i molts i molts programes i en el futur encara en farem més, però al final les fires són no només un aparador, són un espai en el qual doncs, hi ha transacció econòmica, però al final fixeu-vos que és allà on es pot realitzar doncs aquest coneixement, aquest tast de molts, no només dels bergadans, sinó d'aquelles persones que ens visiten al Berguedà. Per tant, compte, perquè moltes vegades tots plegats jo crec que hem de ser molt i molt conscients de la importància del que ha fet l'Ajuntament i el que han fet d'altres ajuntaments, de treballar conjuntament i de voler doncs, tenir molt present que no són actes puntuals, sinó que són actes que més enllà que aquest any hi hagi la presència de TV3, jo crec que és important de ressenyar la transcendència de les fires. La 22a fira tindrà lloc el 29 i el 30 de setembre. Ara només falten els esperats bolets.